Quina modificació hem fet? Però que està parada i que ni socialistes ni els altres partits ens estan encara desencallant ni donant suport, és que el propi Ajuntament pugui instar el jutjat a desallotjar això. Això encara no és possible, però nosaltres ho tenim proposat per evitar totes aquestes ocupacions delinqüencials, que a vegades és l'adversari pitjor per a la gent que necessita accés a l'habitatge. Que parlaves de la multireincidència, que Junts per Catalunya, com que ens concentrem en les solucions, doncs ja tenim molt enfocada la solució en relació a aquest tema. La solució passa perquè ningú es pensi que robar surt gratis. Ni diem furt, ni diem que roben, etc. És a dir, quan et prenen el mòbil això no pot sortir gratis. Fins ara, tal com estava la llei, doncs et podien robar 200 vegades el mòbil la mateixa persona que no anava a la presó. Això ara ha canviat. Des del govern de la Generalitat no s'ha actuat gens correctament, però nosaltres justament on estem concentrats ara és amb les solucions. Les solucions quines són? Són menys burocràcia per poder garantir tots els certificats de salut animal. Ara el govern de la Generalitat hauria de liderar i no anar remolc del Ministeri per tot el que és l'obertura dels mercats de tercers perquè puguin exportar i per tant que no hi hagi que la regionalització, i això a Tordera li interessa molt, sigui només per l'àrea aquella dels 20 quilòmetres al voltant de Cerdanyola.